Hola, què tal? Com esteu? Aquest és el tercer vídeo d'una sèrie de vídeos que hem creat perquè pensem que us poden ajudar a la creació del vostre conte il·lustrat. Això vol dir que si no els heu vist, us recomanem que mireu els altres dos primer abans de res. Molt bé, si continues aquí, imagino que vol dir que ja has vist els altres dos vídeos o bé que la meva recomanació t'ha entrat per una orella i t'ha sortit per l'altra. Pues te ignoro! Què? Escolta, tampoc em sembla del tot malament, la veritat. Però vaja, en principi partiré de la base que ja has escollit el teu conflicte principal, el detonant, vaja, i que ja has fet l'esquema de la teva història, separant-la entre introducció, nus i desenllaç. I que, per tant, ja estàs preparada o preparat per començar a escriure el teu conte. Però stop! Et falta una cosa molt important, els personatges. A qui li passarà aquesta història? I d'això parlarem en aquest vídeo, de la creació dels personatges per la nostra història. Suposo que sabeu què són els icebergs, no? Són bàsicament glaçons immensos que surten al mig del mar. Segur que heu sentit parlar alguna vegada del Titanic i de com es va enfonsar perquè va xocar contra un iceberg. Doncs veureu, els icebergs tenen una característica especial, i és que la part que veiem fora de l'aigua és molt més petita que tota la part que hi ha enfonsada a sota. Mireu aquesta il·lustració, per exemple. Doncs amb les històries passa una miqueta igual. El que expliquem en un conte és només la punta de l'iceberg. Hi ha tota una part amagada que no expliquem que es diu rerefons. I igual que passa amb l'iceberg, el rerefons, la part que hi ha enfonsada, és molt important. A vegades, fins i tot, el rerefons és molt més llarg i molt més gran que el propi conte. Podríem dir, d'alguna manera, que tenim un iceberg artístic. Artístic? Un exemple. Imagineu-vos que jo m'invento un conte i explico la història de la Marina, que és una nena que viu amb els seus pares a una cabanya a la vora d'un castell i que decideix escapar-se per anar a les profunditats del bosc dels vampirs a buscar unes herbes per curar la seva germana, que està molt malalta. Potser, el dia anterior a la seva aventura, la Marina s'havia discutit amb la seva millor amiga, o li havia confessat al noi que li agradava els seus sentiments. Podria ser que els seus pares haguessin comprat una llar de foc nova, o que el seu tiet s'hagués enamorat d'un dels vigilants de la muralla del castell i haguessin fugit junts per viure una aventura d'amor. Tot això jo no ho explicaria al conte. Tota aquesta informació extra no formaria part de la història, però forma part de la vida i del passat de la meva protagonista. M'explico bé? Enteneu el que vull dir? Això es diu rerefons i m'ajuda a mi com a escriptor a entendre millor el passat i a conèixer més a la meva protagonista. També és important dir que el rerefons que creem per un conte curtet com el que farem nosaltres no és el mateix que el rerefons que tindrem per un llibre o una novel·la de 3.500 pàgines. Això està clar. De moment, el rerefons que us demanem, o millor encara, que us recomanem que feu vosaltres, és que penseu una mica en els personatges que tindrà el vostre conte. De què ens servirà això? Per què és important dissenyar els personatges ni que sigui una mica? Doncs per evitar situacions una miqueta falses. Imagineu-vos, per exemple, el conte dels tres porquets. Segur que recordeu que els dos petits tenen molta més por, són molt més porucs que el gran. Seria super raro que al final del conte, just quan el llop està davant de la porta de la casa del gran, el porquet més petit sortís de la casa i digués: "Llop, menja'm a mi i deixa viure els meus germans!" Dius, a veure, no m'ho crec, venga, hombre, ja, que me devuelvan el dinero. Per què? Doncs perquè el personatge ha fet una cosa irreal, una cosa que no quadra amb el seu caràcter. Per això és important conèixer, preparar una miqueta els personatges que farem servir. I això és el que us recomanem que feu ara, dissenyar una miqueta els personatges. Cadascú té la seva manera de fer-ho, però la meva recomanació és que seguiu un esquema per tots els personatges igual. Per exemple, si jo hagués de dissenyar els personatges del conte que he dit abans, jo ho faria en 2 passos. Primer el que faria és fer un llistat dels personatges importants de la història. Per exemple, jo n'he pensat 4. La Marina, que és la protagonista, el Feldur, que
que és un vampir que es troba pel bosc, que tota l'estona la persegueix perquè la vol matar, la Maldada, que és una dona de les aigües que la vol ajudar, i el Rodeno, un pagès que viu al bosc i que també l'ajuda. I llavors, en segon lloc, quan ja tinc la llista amb els personatges, penso una miqueta com serà cadascú, les coses importants que tenen. Va molt bé fer una fitxa per cada personatge. Mireu, segueixo amb l'exemple de la Marina. Jo faig aquesta fitxa i m'apunto aquests ítems. Nom: Marina. Edat: 12 anys. El que més li agrada: jugar amb les seves amigues i amics al voltant de les muralles del castell. El que menys li agrada: que els seus pares l'obliguin a anar al castell a comprar. La seva por més gran: que torni al drac vermell de les muntanyes i comenci a cremar cases i persones un altre cop. I llavors, altres informacions importants. És la més ràpida del seu grup d'amics, corre molt. És molt valenta i amb iniciativa. Això és un exemple de fitxa que m'he fet jo i que em va bé pel meu compte, però cadascú ja sap quines són les coses més importants que vol destacar dels seus personatges. Després d'omplir aquesta fitxa de la Marina, ompliria aquesta fitxa dels altres personatges que he considerat que eren importants. Tota aquesta informació que poso a les fitxes sortirà després en el conte? Doncs no, segurament no, però em servirà molt a mi com a escriptor a conèixer millor els personatges dels que estic escrivint. Doncs aquesta és la tasca que us proposem, que dissenyeu els vostres personatges. Què? Us hi animeu? I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hagueu après alguna cosa, que al cap i a la fi és el nostre objectiu com a profes, però sobretot espero que us ho hagueu passat bé, que al cap i a la fi és el nostre objectiu com a éssers humans. Fins aviat! Ei, que se m'oblidava! Et deixo per aquí els altres vídeos, l'1 i el 2, per si un cas has passat completament de mi al principi i has vist directament aquest. Te'l recomano molt també. Hola, ara sí, adeu!